Una aventura més. Ara estic a Güímes, en un dels llocs més populars que s'ha fet últimament, un indret, és el Barranco de las Vacas, i és conegut com un lloc on et porta a Antelope Canyon, a Arizona, a la frontera d'Arizona amb Utah. Aquí et deixo unes quantes fotos del dia que vaig estar a Arizona fent fotos a dintre del Antelope Canyon en un tour de fotogràfic, i avui estic en aquest lloc. Fa molta calor. És una aventura. Anem a veure què aconsegueixo. He deixat el cotxe allà. És un espai molt reduït. He caminat aquest tram petit de la carretera i he baixat per aquesta zona. I ara m'endinso per aquest caminet cap aquí baix. A veure què em trobo. Aquí en aquestes roques, en aquestes formacions, ja em transporta d'alguna manera cap a aquells paisatges acostumats a Arizona, Utah, l'erosió de les roques. La primera vegada que vaig veure fotos d'aquest lloc em pensava que eren fotos. Eren d'un fotògraf danès de Dinamarca que segueixo, Matt Petersen, i el que no sabia és que estava a Utah, allà, aquí a Gran Canària. Pensava que estava fent un reportatge de fotografia sobre Utah. La meva sorpresa va ser quan vaig descobrir que estàvem parlant d'un lloc com aquest de Gran Canària, aquí al Barranco de las Vacas, a Güímes. I en res, en qüestió de 3 o 4 minuts, des del punt on he deixat el cotxe fins a arribar a aquest lloc més emblemàtic del barranc, he tardat això, uns 4 minuts. Això sí, fa molta calor. Hem d'esperar que marxi la gent i fem alguna foto. He aconseguit poder fer unes quantes fotos aquí, tot i que hi ha molt de guiri, hi ha molt turista, i com ja deia, és un lloc molt freqüentat per turistes a qualsevol hora del dia. He tingut la sort de la mica de col·laboració entre tots ells i he pogut aconseguir fer diferents fotos de forma molt ràpida i en vertical i horitzontal. Algun portrait, i realment és espectacular perquè és un espai bastant reduït però que a transport a Arizona o a Utah amb una facilitat impressionant. Guardant les distàncies, i mai millor dit, a uns 8.000 o 1.000 quilòmetres de distància hi ha aquest indret que recordo moltíssim a Antelope Canyon, a Page, a la ciutat de Page, al sud de... entre Utah i Arizona. I bé, allà vaig haver de pagar $140 per fer un circuit només per fotògrafs, i aquí, bueno, com deia, salvant les distàncies és molt diferent, però aquí he sigut sortir de casa amb el cotxe, uns 35-37 minuts de distància, i amb una calor impressionant. He fet unes quantes fotos, sembla que són suficients, i si mai he de tornar, doncs serà molt fàcil per mi. Així que, si hi ha alguna foto que queda bé, aquí us les passo. I no hi ha millor manera d'acabar aquesta jornada pel Barranco de las Vacas a Güímes refrescant-nos amb aquest gelat deliciós de mango a la platja principal d'aquí de les canteres de les Palmes de Gran Canària. I recordeu, si voleu veure més fotos, sobretot especialment les que vaig fer durant els 8 anys que vaig estar vivint a Utah, doncs les trobareu a la meva pàgina web joan-escala.pixels.com. Moltes gràcies. I no t'oblidis de donar un like o fer un comentari si tens alguna pregunta aquí mateix a la secció de comentaris. M'encantarà poder ajudar-te i de respondre als teus dubtes si tens alguna pregunta sobre Gran Canària, Utah, etc.
Aquí estem per parlar de fotografia. Moltes gràcies i fins al proper vídeo. Adeu!